Aleshores jo vaig tenir sempre una educació real, realista, que és la del barri. La del barri. A veure, situem-nos, eh? Tu vas néixer, ara, em dit, fa 72 Al anys... Al carrer Sant Rafel. Molt bé. És una nena del Raval, a Barcelona. Una nena xernegueta del Raval, sí. Xernegueta per què? Perquè els pares... Perquè vaig ser la primera generació que va néixer a Barcelona. Els pares havien vingut... Els meus pares eren molt grans. La família de la meva mare van venir aquí, jo crec que per l'exposició del 29, eh? Mm. O, o als voltants, una mica més pres, no ho sé, però van venir tots plegats i perquè els, els els homes treballaven a, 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 com a fusters de ribera, bàsicament. Mm -hmm. I aleshores es van col·locar aquí, una fàbrica que es deia La Volcano, que no sé si sí. encara existeix, allà, al, a prop del Trencaones, i, i això d'una banda, i el meu pare, daltre, havien estat propietaris d'unes uh, drassanes a, a Torrevieja, sí. Torrevella, i a del Sur, i, I va venir ell, ja perquè s'havien arruïnat tots, i ja va venir que era gran i tra treballava de cambrer i tot això, i es va casar amb ma mare amb 50 anys o alguna cosa així, sí. La teva mare et va tenir que tu, que ella en tenia 38, en aquest sí. moment, tenir 38 anys i tenir un fill, era ser molt gran. Ser Ara molt no. gran. I si Ara es, no, eh? I, i que et deixin plantada quan la teva filla té 7 anys, i vestir-te de negre i de fosc, i ja no posar-te traix trajo de bany mai més, això ho feia perquè volia, eh? també. Ah, no, que perquè volia, però quin nivell de llibertat íntima tenia? No, no era tenia, llibertat, era, era, tradició. Ah, clar. Era tradició que és per això que m'emprenyen tant, que quan diuen és que això és tradicional, no, les tradicions estan per trepitjar-les, no? I aleshores, gairebé totes, i aleshores... Eh, ella estava molt més còmoda dins del seu ambient, en aquest món de dones, fent la víctima, una víctima més. Però no perquè ho era, sinó per, per les raons equivocades. Perquè era potser l'únic rol perquè, que podia i fer. Perquè la meva mare hagués pogut tenir feina. I, la, i va pencar molt, però no sortia de casa, entens? És a dir, és, és l'època, el barri, la cultura familiar, tot això. Jo, apretava molt a veure el pare, que et va tenir, dius, eh, després dels 50, però havia enviudat ja, i per tant... Sí, tenia... havia enviudat, ara, ara s'han complert l'aniversari. El 38, quan, quan els feixistes van bombardejar a Barcelona, van matar la seva primera dona, que estava embarassada del seu tercer fill, i que van morir els dos, perquè ja no els podia gens a Terra no tenia cap cap de sobreviure. Els jo vaig néixer el mateix dia mm -hmm. anys després. Quines quines coses, eh? El uh -huh. mateix dia anys uh -huh. després, eh? A vegades uh -huh. sembla que el destí aquí fa coses estranyes. Casualitats estranyes. La mare era de Cartagena i el pare dius de Torrevella, per sí. tant, i que eren molt grans i de, de de com com de rasquillada ja has dit que el pare eh pagava, però tu no, que no et pagava. Uh -huh perquè tu deuries tenir molt no, de caràcter. El meu pare tenia la, la mà molt llarga i molt mal vi. Molt mal vi, sobretot. Allà havia es va tossat a la primera dona i vas va tossar a la segona. I els fills, que ten, del seu primer matrimoni, també. Però a mi, no sé per què, perquè era la prova viva, potser, de que a la seva edat encara funcionava, M'entens? Havia... Si hagués estat un mascle, clar, millor encara. Però era una nena i, i suposo que m'estimava. Mm -hmm. El que passa que jo les, les que quan, quan les baralles es desenvolupen a pocs metres de tu, mm -hmm. eh, diguem-ne que la violència la sents igual. No et peguen, però, però et violenten, no? Mm -hmm. Però vaja, és l'època, també penso. Tu dius, i suposo que m'estimava... Sí, eh, sé la... que m'estimava, però clar, jo no. Tu no els estimaves, ni a la, a la, la mare? A la mare sí. sí. El pare no. El, el, pare no. El pare, ara li tinc compassió, que és diferent. Per què ara li tens compassió? Home, pobre home, perquè ell m'estimava a mi no vaig anar a veure com es moria. Així de clar. Que tens és com Tenia si... Tenia 14 anys i estava vellant pràcticament el tiet que m'havia fet de pare. El cinema públic... Sí. Passeig de Gràcia. Mm -hmm. Quan encara feien pel·lícules per adults, després va passar a ser pel·lícules animades i després jo ja no sé què. Ara crec que és un banc o una caixa. Uh, i, i, ens van conèixer el Terence i jo que es deia Ramon i jo Maria Dolors i que treballàvem a coses que no, pre, no, no, no presumien ni, pre, ni feien previsible el que acabaríem fent però teníem totes les ganes del món de ser diferents era ell treballava, dibuixava mm a l'editorial de Bruguera, però vaja, no pensis que era... Estava per allà i li encantava la il·lustració, i estava per allà fent tiretes o no sé què, però realment ell volia escriure. I jo treballava als magatzems Capitoli a, a les oficines, posant els albarans en ordre i tot això. I arxivant, jo. no? Sí, però els arxius eren molt primaris. Eh? Fe, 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 era, era, molt avorrit. Fer muntanyes de, de, dels papers aquests que et donaven abans amb, amb el paper carbó, que, amb la còpia amb, el belt, de la o compra. El rosa. El no, no, ni això. No? Número 1.000, número 2.000, número 3.000, és per dos. Però vaig aprendre a posar els números per ordres, per on sempre s'ha d'aprendre. I eh, uh, la, una, una, amiga meva, l'Amparo Miera, que ens unia molt a la passió per la literatura, 14 Anys, eh? mm. uh, em va dir, la part de Xina jo no te la puc omplir, però conec a un noi que, que no et sí. passis il·lusions des de la cera d'enfront. Em va dir que no, en, aque aquella, i... en, aquella, en aquella època sí. era la forma fina de, de no dir aquella cosa tan espantosa que es diu per insultar, no? Mm. I... I, i, I no et vas fer il·lusió, no? No, l'últim que jo volia era un nòvio. En o potser moment. no, potser no. Va, anava calenta, com als 14 anys va tothom. Ja. Però no, no era el cas. No sé, vaig viure tant amb ell el primer dia, ja, perquè només trobar-me'l... Ens vam trobar també amb una altra cosa a les Galeries Condal, al Passeig de Gràcia, que tu ja no saps què és. Pujant a mà esquerra. Però jo, sí, pujant a mà esquerra, que tenia un saló a la porta sí, sí, perquè no teníem sí, ni un duro hi havia i feia una ventolera feia una, una ventolera sí. com avui Sí. I, el, i el, el Ramon... Sí. Després dic Terenci... Sí. sí, que anava amb, amb un abric gris, no. i ell era no. gris, i jo també era gris, i portava un barret de I Barcelona tirolets, era gris, tot era gris. I Barcelona era gris, i sí, tot, sí. que el vulguis. Però se li va anar el barret i tots dos corrents Passeig de Gràcia avall. Que divertit. Passeig de Gràcia, que era un, era un, un carrer que trepitjaven molt poc. Perquè era ja Perquè un nivellàs, veus?